És un projecte que vincula educació i cultura i que fa que Vic, entre juny i juliol, sigui el centre de tot el país en què hi ha més concentració de músics joves, de talents joves de música clàssica. Perquè hi tindrem la JONC, la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, fent una residència. Tindrem la primera edició del concurs internacional de piano de Vic. S'acabarà també amb l'Acadèmia Internacional de Quartet, tota aquesta feina que fa l'Atlàntida, de servei públic. De nou, hem aprovat el contracte programa. Vam renovar per 8 anys la pròrroga, que vol dir el contracte de gestió que té l'Ajuntament entre l'Atlàntida. I aquest contracte de gestió va associat a un contracte programa, que es diu, que aquest té durada de 4 anys, per anar complint tota la missió pública que té d'educar els nostres joves, de ser un agent imprescindible de la cultura, no només a la ciutat, sinó que també hi ha molts indicadors, molts objectius de país.